52a edició de la Fira del Llibre de València, presentem Teatre d'Impostures, de David Dit, publicat per El Petit Editor. David, benvingut. Teatre d'Impostures, un poemari. Sí, és un poemari que té un títol que pot durar, o sigui, amb el qual m'ha agradat començar, que és un teatre d'impostures. Un teatre d'impostures. Què trobem en els budells d'este llibre, d'aquest poemari? Als budells trobareu 33 poemes en els quals parlem, en aquest cas parle en primera persona, d'allò passat, d'allò que m'ha passat, del que em passa, del que em passarà, segurament, o d'eixe futur una mica utòpic que voldríem aconseguir, no? És un poemari en el que se trenca la realitat, en el que se raja, per dir-ho d'alguna manera, i que trau els budells d'esta societat en la que vivim, no? És una societat des del meu prisma, des de la meva visió, com vegem els temes socials, polítics, com vegem la realitat del dia a dia, de la feina, de tot allò que els governants i desgovernants ens fan cada dia, però també és un poemari que té un cant a l'esperança, un cant final a l'esperança, un cant a aquella estima per la vida, no? És a dir, podríem dir que trenquem la realitat, la badem per a poder després construir-ne una nova amb l'esperança de poder gaudir-la, no? I que els nostres hereus la gaudisquen. Poesia social, poesia d'agitació, és el que interessa, sí. David Dit. A mi m'interessa molt la poesia d'agitació. De fet, hi ha una sèrie de poetes socials, d'agitació social, entre els quals em sent absolutament identificat, no? Amb ells em sent identificat, amb ells he crescut com a poeta. Com? Com per exemple David Trashumante, com Quique Falcón, com Pedro Verdejo, etc, no? Com Javier Ballà, el mateix Javier Ballà, que tinguérem així també. Són una sèrie de gent, Dani Orbí de Barcelona, són gent que transgredís, que ens parla dels temes socials, i em sembla que podríem dir-nos o podríem estar dins d'eixa corrent poètica que alguns anomenen de consciència crítica o de consciència social o d'excitació social. Això és el que fa el contingut d'aquest teatre d'impostures, però anem a parlar del contingent, de la forma, del llenguatge. Com és la poesia de David Vidal? Què li interessa a David Vidal en la poesia? Marca el ritme, marca el llenguatge, marca l'estrofa, vers lliure? A mi el que més m'interessa, el primer que m'interessa és que la gent ho llisca i ho puga entendre perfectament, és a dir, per tant, a mi m'agrada i em trobo molt còmode amb el vers blanc, amb el vers lliure. No m'agrada que la gent estigui sotmesa a comptar o a buscar recaregolaments, no? És a dir, vull que cadascú pugui fer una lliure interpretació del que jo escric, del que jo expresse, no? Sí que hi ha, evidentment, hi ha tot un seguit de metàfores, d'imatges, no? Hi ha imatges molt impactants, hi ha imatges que realment paguen la pena i que és allò que jo he abocat, no? Però no m'interessa a mi una poesia de mètrica concreta, de rima concreta, però sí que he procurat donar-li un sentit. De fet, també una de les coses que marca i marca molt bé David Trashumante, que és qui ha fet el pròleg, del qual em sent molt, molt feliç i molt pagat, una de les coses que sí que marca és eixa tendència a tindre un ritme, i un ritme, no mètrica, però un ritme, perquè la meva poesia és per a ser dita. Jo sempre dic que més que poeta, jo sempre he sigut més rapsode que poeta. I com a rapsode, la veritat és que el que m'interessa és que la gent ho escolte i ho senca, no? I crec que el David Trashumante ho va dir molt bé, això, amb el pròleg, quan diu això, no? És a dir, que la meva poesia és per a escoltar-la i per a ser recitada també per altra gent. Poesia en veu alta. Poesia en veu alta. Este teatre d'impostura es diu 33 poemes, són poemes escrits per a l'ocasió, ja per a concebre este poemari, o recull poemes de diferents èpoques de la teva producció? És un poemari, jo diria que amb una unitat però amb tres parts, perquè és allò que a mi em preocupa. A mi em preocupa la part social, em preocupa el meu present i em preocupa també allò que em passa dins del meu cor, dins de la meva ànima, no? Dins de la meva vida també
podríem parlar de l'estima, podríem parlar d'allò de l'amor, no? És a dir, però sí que és un poemari que des del principi està concebut per a ser un teatre d'impostures, perquè al cap i a la fi el títol no és més que una imatge. És una imatge de tota aquesta societat que no deixa de ser un teatre ple d'impostures on uns es fan amb els altres i els altres al final no tenen més remei que sobreviure i ser uns supervivents, que és al cap i a la fi el que jo he sigut tota la vida. En aquesta imatge retòrica del teatre d'impostures. Teatre d'impostures, un poemari de David Vid, publicat per el Petit Editor. La veritat, ha estat un plaer parlar amb tu estos minuts així a la 52a edició de la Fira del Llibre. Molta sort en este poemari i en els que vindran. Moltes gràcies, esperem que... Bueno, de fet, estic treballant en un altre poemari i bueno, aquí serà també una mica diferent, però bueno, moltes gràcies, Manolo, per l'atenció i per donar-nos veu en la Fira del Llibre. Salut. Molt bé.